Percorremos una associació de regions modulars i gran dispositat de les Illes Balears. Ja és la regió modular, també existeix l'espai. Aquí hi ha associacions, per exemple, nosaltres col·laborem molt amb l'Escolaració Múltip i amb RECER, que són patologies no iguals, però bueno, que tenen manca de mobilitat, però exclusivament de lesió medul·lar i gran discapacitat a l'espai. Aquí donem sobretot ajuda domiciliària, que és molt important, perquè clar, hi ha molts socis nostres que ens entren quemades 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i a aquesta gent ens donem una ajuda domiciliària un poc especial, no és la típica dels ajuntaments d'anar a fer dits de neteja o coses d'aquest tipus, sinó que nosaltres, les treballadores són infermeres o auxiliars especialitzades perquè el greu problema de la gent quemada per molta estona és la creació d'úlceres per pressió. I el que intentem és evitar aquesta creació, fer un manteniment i si veiem una vermelló o un incipient d'úlcera, pues és d'aquella del principi en cremes i apòsits per no arribar que les prou d'esquí i la llaga i l'hospitalització i tal. Després tenim un suport de psicòleg que sobretot per la gent que és nova amb això, gent que ha sofert una lesió medul·lar recentment per canvi de vida que això suporta amb ells, i sobretot i molt especialment les famílies, perquè és curiós, però la lesió medul·lar és el primer que supera el problema, necessita un temps però arriba a superar certa facilitat, però els familiars són un gran freno d'alerta i no faig això i no surti tot sol i qui veuràs, i hi ha de fer molta feina amb la família sobretot i amb qualque usuari també. I després tenim juntament amb l'apoi psicològic un programa que és d'apoi a una nova lesió medul·lar, que a part d'aquesta part psicològica hi posa d'entra la promoció de l'autonomia personal diària, no? Un poquet és que convisquin amb altres lesions medul·lars ja veterans per desenvolupar una vida normal com feien altres, no? O sigui, ensenyant-li els manets de la cadira de rodes, anar a un lloc, a l'altre, que fa un autobús, que fa un taxi, i no sé, ens tutoritzem perquè puguin aprendre més aviat a fer una vida quotidiana que si ho tinguessin que aprendre i tots sols, que tardaríem més. Bé, aquesta aula va sortir de la necessitat que hi havia perquè, clar, a Palma i a les Balears en general hi ha molt de centres de formació, però desgraciadament no hi ha cap d'adaptat. El problema és que la gent en queda, sobretot en queda de rodes, que vol accedir a qualsevol curs, ja fos bàsic o molt avançat, per accedir a un lloc de feina nou o un canvi de professió, això. Se trobava que no tenia a bon arribar, i escassos, jo què sé, d'una persona que potser era el conductor, o una persona que havia fet feina una impremta i, degut a la lesió, s'havia dedicat a fer un altre tipus de tasques. Clar, necessitava formar-se i no tenia possibilitats per fer-ho degut a la barrera arquitectònica. I és per el que, juntament amb esclerosis, varen decidir cercar finançament, que a través de Fundació IBI varen firmar un conveni de col·laboració per dur endavant aquesta tasca i poder realitzar aquestes feines aquí. Bé, enguany han estat poques perquè l'havien pogut fer dos cursets i en total han estat, crec que unes eren per 20 persones, hi ha hagut uns quantes baixes i tal, perquè han estat 16 o 18 i s'han pogut aprofitar. Però l'any passat sí, vam fer una formació contínua bastant important, que dic un poc de memòria, però crec que van ser unes 120 o 125 persones que se van beneficiar d'aquesta formació.
Bé, però sobretot aquest que anomenàvem anteriorment, no? El tema barreres arquitectòniques. Clar, aquí hi ha una altra necessitat que a més és un poc vergonyós que aconsegueixin la titulació de centre de formació a un centre que no és per tots. Perquè clar, si un centre se munta un primer pis i no hi ha ascensor, nosaltres no hi podem participar. Si aquest centre està a peu pla o hi ha l'ascensor que està adaptat i després no hi ha un bany adaptat, doncs tornem a lo mateix, perquè la persona quan té ganes d'anar en el servei no pot anar-se'n que s'hi vull tornar perquè el bany no està adaptat. I les barreres, no informàtiques sinó, o tècniques, sinó les més bàsiques, les de barreres arquitectòniques, de la gran barrera, per lo que nosaltres vam tenir que muntar aquest centre aquí. Bé, jo penso que és molt important perquè, bé, per un lloc tenim un sector de discapacitat que degut a la malaltia o a la falta de desplaçament, això, no han pogut accedir a una formació bàsica a primerenca, que per exemple aquests dos grups que han tingut enguany ho han dedicat en això perquè hi havia bastanta demanda, però pues, no tenen formació de cap tipus, o sigui, per exemple, a nivell informàtic, pues, no saben ni manejar un ratolí ni obrir una trista pantalla, no? I és un camp important que s'obri, que gent que potser no té formació, pues a la llarga la pot recollir per dedicar-se a un altre tipus de feina que seria tan vàlid o més que qualsevol altra i, sin embargo, per la feina que ha de desenvolupar l'altre, no. Bé, jo penso que és molt la formació, vinc a dir, ja no a nivell de discapacitat, sinó a la població en general, jo penso que és bàsic i més amb els temps que corren, no? O sigui, si hi ha poca demanda d'empleo, jo penso que la gent ha d'estar formada i ben formada per poder lluitar amb igualtat de condicions que una altra. Clar, si això ho duim en el terreny de discapacitats, doncs encara s'agrava més el problema, perquè el sector més reduït no es pot fer feina a qualsevol lloc de feina, i després la lluita és important i clar, quan un empresari veu una persona amb discapacitat o sense, creu que sempre ha de ser més fàcil un sense que un amb discapacitat i de qualque manera s'ha de demostrar o bé per sabidoria o per preparació o per tècnica que pot desenvolupar igual o millor que un altre la tasca que se li demani.